és un any de celebració, jo diria gairebé de culminació, perquè si bé portem 40 anys convidant companyies de tot el món que vinguin, que de fet al llarg del 2023 arribarem a les 450 funcions, han passat 178 companyies de 80 ciutats diferents, de 4 continents, ens hem guanyat una mica el reconeixement a ser un centre de referència en l'exhibició de la dansa. Però diem culminació perquè des de fa uns anys hem volgut anar més enllà i hem volgut recolzar la dansa des d'altres àmbits, ja no només com a centre d'exhibició, sinó també de formació, amb 2 cicles de creació i producció. Si féssim una llista de totes les ciutats rellevants d'Europa on la dansa té una presència important per la seva programació tant en qualitat com en quantitat, per descomptat, Terrassa estaria en aquesta llista de ciutats. Aquest projecte dona oportunitat a tots els terrassencs i terrassenques de gaudir d'una forma molt propera d'un espectacle d'abast internacional, de qualitat internacional, a uns preus que, a més, són molt assequibles. 13 companyies, 13 espectacles, 13 programes, ens seria molt difícil descartar-ne un de tots aquests, no? És molt difícil destacar-ne un. Però us hem de confessar que per aquest any sí que ens fa una especial il·lusió que per primera vegada en 40 anys vingui el Béjar Ballet de Lausanne a la nostra temporada. La primera companyia que ens visitarà és la Ter Balletto. És segurament la companyia de dansa contemporània més important d'Itàlia, una de les més importants d'Europa. Va venir el 1993, ara fa 30 anys, crec que tocava que tornés aquesta gran companyia, en aquest cas dirigida per Sveva Berti. Per tant, dona el tret de sortida una aclamada companyia de nivell mundial. Altres visions modernes de la dansa les tindrem amb la companyia del Carlos Acosta, Acosta Danza, i de Crea Dance Company. I és una companyia, el Ballet Nacional del Tirol, el Ballet de l'Òpera d'Innsbruck, que surt molt ocasionalment d'Àustria. I per fi hem trobat, més de 3 anys després, que torni i ens presenta el programa Lorca, és un personatge que fascina a Gaza. De neoclàssic també tindrem el Ballet Nacional de Cuba. És la 5a vegada que es presentarà aquí el Ballet Nacional de Cuba. De dansa espanyola i flamenc, 2 grans noms, 2 Antonios, Antonio Gades i Antonio Najarro. I finalment, ja com a punt i final aquesta temporada, la Nit Europea de la Dansa. I en diem la Nit Europea de la Dansa perquè convidem a 5 parelles de les millors cases de dansa d'Europa, de l'English National Ballet, del Royal Ballet, de l'Òpera de París, del Ballet de l'Òpera de Berlín i del Head National Ballet. La Factoria Cultural fa temps que és un absolut referent en dansa i prova d'això la temporada aconsegueix agregar públic no només de la nostra ciutat, ho comentava ara, sinó de tots els entorns. Aquí a la FAC i en aquests 40 anys voldria agrair-los i felicitar-los per aquesta feina i aquest servei que esteu fent en el món, no? Des de Terrassa, però cap al món. I sobretot amb aquesta programació tan internacional, no? I tan absolutament potent.